Quan dic visc en la mina, és com que... Ai, quina por, quina por! Però no, o sigui, és que la gent del meu barri és molt carinyosa, o sigui, és que, de veritat, jo vaig passar una asèpsia entre que em vaig ingressar i l'operació va passar un any i això em va retrasar els estudis. A l'institut em trobo que tinc molts exàmens pendents i jo no em sentia preparada. Jo vaig parlar amb els tutors i els vaig dir deixar-me que fessi treballs individuals. Em van dir que no, que sense exàmens teòrics ells no podien avaluar-me. Vaig prendre la decisió d'abandonar els estudis. Jo em vaig sentir completament com un cas perdut. Jo arribo a la fundació quan jo tenia 12 anys. Era el meu refugi en aquest moment. Ara estic de voluntària en la fundació i em sento molt feliç. De la meva experiència puc treure per ajudar altres. L'educació de vegades s'equivoca. Tu pots. Endavant. Clar, si algun jove no té això, a mi m'agradaria que li arribés el missatge de que es tingui en compte la vida. Un sistema que no respon prou a les necessitats educatives és un cas perdut.